Vinga, comencem l'última sessió de càlcul mental d'aquesta setmana. La primera pregunta diu 25 més 37. 25 més 37. Penso, preparo i mostro. Són 62. Següent. 358 més 30. 358 més 30. Penso, preparo i mostro. 388. Següent. 68 menys 29. 68 menys 29. Penso, preparo i mostro. 39. Següent. 322 menys 97. 322 menys 97. Penso, preparo i mostro. Són 225. Última. 3 per 40. Vinga, aquesta és molt fàcil. 3 per 40. Penso, preparo i mostro. 120. Molt bé. Perfecte. Anem a la segona part. Recordeu que són els problemes orals. Heu d'apuntar el número i la paraula a la que fa referència al problema. Diu així. Quantes rodes tenen 3 cotxes i 2 bicicletes? Repeteixo. Quantes rodes tenen 3 cotxes i 2 bicicletes? Penso, preparo i mostro. Tenen 16 rodes. Següent. He començat a jugar amb 10 bales i n'he guanyat 16. Quantes en tinc ara? Repeteixo. He començat a jugar amb 10 bales i n'he guanyat 16. Quantes en tinc ara? Penso, preparo i mostro. Ara tinc 26 bales. Vinga, anem a per l'última. Diu així. La Montse tenia 8 mitjos panets. Quants panets sencers tenia? Repeteixo. La Montse tenia 8 mitjos panets. Quants panets sencers tenia? Penso, preparo i ensenyo. Tenia 4 panets sencers. Perfecte, doncs, nois i noies, ja hem acabat la setmana. Espero que estigueu tots molt bé i ens veiem a partir de la setmana vinent. Una abraçada. Adeu!